Els Mossos d'Esquadra confirmen que la persona abatuda aquest dilluns a la tarda a prop d'una benzinera de Subirats, la l'Alt Penedès, és Younes Abouyacoub, el conductor de la furgoneta que dijous passat va causar 15 morts i desenes de ferits en el seu macabre trajecte pel centre de la Rambla de Barcelona. L'home, que anava carregat d'explosius similars als terroristes de Cambrils, podria anar acompanyat i per això els Mossos mantenen un dispositiu de recerca. Un grup especial de la policia ha treballat per la desactivació dels explosius que portava el presumpte terrorista. D'altra banda, un home ferit en l'atemptat de Cambrils ha estat traslladat a mútua de Terrassa per la seva recuperació. La víctima es troba en estat estable i fora de perill, però els metges han decidit el seu trasllat des de la Vall d'Hebron al centre sanitari terrassenc, on ha quedat ingressat a semi-intensius. Protecció Civil ha fet pública la llista amb els centres sanitaris on es troben hospitalitzats els 50 ferits dels atacs terroristes de Barcelona i Cambrils. Un rànquing que encapçala l'Hospital del Mar amb 13 persones ingressades. El segueixen la Vall d'Hebron amb 8 ferits, l'Hospital de Sant Pau amb 7 ingressats i el Clínic amb 6 ferits més. A l'Hospital Joan 23 de Tarragona hi ha 2 persones ingressades ferides en el mateix atac.